I els ministres d'Exteriors de la Unió Europea s'han compromès avui a incrementar la cooperació amb els tercers països per pal·liar la crisi humanitària del Pròxim Orient. Després d'aquesta cimera de Luxemburg, serà a la reunió de la setmana que ve de la Comissió Europea en què es decidirà si s'apliquen quotes obligatòries o voluntàries en el repartiment de refugiats. Alemanya, França, la Comissió i el Consell Europeu aposten per acollir entre 100.000 i 120.000 refugiats i repartir-los entre els 28 països membres en un sistema de quotes obligatòries. Per altra banda, hi ha països que no hi estan d'acord amb aquest sistema de repartiment, com República Txeca, Polònia i Eslovàquia. Avui Hongria ha començat a traslladar milers de refugiats cap a Alemanya i Àustria.